Les cireres ja estan al mercat. A la Ribera d'Ebre ja ha començat la collita. Pendents del cel, l'arrencada ha sigut bona, tant per la quantitat com per la qualitat. La campanya per aquest any es presenta molt bona. La cirera n'hi ha força, va fer fred a l'hivern i això ha anat molt bé per la cirera. Llavors esperem que no ens plogui, perquè clar, si plou, doncs la cirera es bada. Confiem en això, confiem en el temps. L'augment de la superfície de regadiu també ha fet augmentar el nombre d'hectàrees dedicades al cultiu de la cirera i la fruita dolça. Iniciada la campanya fa unes setmanes amb les varietats primerenques i ara ja generalitzada, els preus també s'han mantingut. Han sortit fins a 10, 12 euros les primeres cireres, 8, 9, depèn, i ara s'estan pagant potser uns preus de 7 i 8 euros. La Ribera d'Ebre produeix entorn els 20 milions de quilos de fruita dolça a l'any, una bona part de la qual s'exporta a mercats europeus.